la ficció, sobretot, que de la qual ens alimentem de detectius, és americana. Aleshores, dintre de que potser estan agafat pel pèl dels casos i tal, és versemblant, perquè els detectius d'Estats Units poden resoldre crims de sang, poden resoldre assassinats, poden tenir... estar investigant, poden assabentar, o sigui, no estan tan vigilats com aquí. Si haguéssim fet Magnum aquí, o si haguéssim fet, no sé, una altra sèrie de detectius aquí, o True Detective, no? Que són policies, d'altra banda, clar, no hauria sigut versemblant. Aquí fan casos molt més quotidians. I vam intentar que tots els casos fossin... A veure, que tots els casos realment els pogués resoldre un detectiu català dins de les lleis de l'Estat espanyol. Que, a veure, estan maquillats perquè no podíem basar-nos obertament en casos reals, però els seguiments d'adolescents són molt típics, la vigilància perquè no hi hagi espionatge industrial també és molt típica avui en dia, ara ja no es mira tant, ja els detectius ja no es dediquen tant a mirar si les parelles són infidels, encara n'hi ha alguns. En general, tots els casos que hem fet tenen aroma. Tots els casos reals tenen dosis de ficció per fer-los més ficcionables, més dramàtics. Perquè una investigació en realitat no és tan divertida, no és tan emocionant, no té girs dramàtics. Has de fer com de cop i volta, t'ha de sorprendre. La història va per aquí i en un moment donat, perquè tingui interès, has de fer girar i dius, això no m'ho esperava, i que vagi cap allà. Clar, no tots els casos d'investigadors privats són tan rics en canvis. I tot i que reconeixien que estava bé i que els casos eren versemblants i tal, deien, la nostra vida és molt més avorrida, en realitat. O sigui, bàsicament passem hores esperant, ja sigui dins del cotxe, esperant que passi alguna cosa. Clar, nosaltres podem tallar, podem fer elipsis.